Són 24 les paradetes que s'han instal·lat en guany al passeig de Vara de Rei. Hi ha tot tipus de productes artesanals, productes fets en cuir, en fusta, en vidre, també hi ha joieria i roba. Perquè us feu una idea, parlarem amb els artesans que estan avui aquí. Ell és en Gianni. Hola, com va? Hola, què tal? Bé, explica'ns una mica què és el que ofereixes tu a la teva paradeta. Jo fabrico joieria, mi professió, i aquí tengo ahora la que se ha producido durante el invierno. Este año. Sí, exactamente. Sí. Y entonces estamos la, como tú has dicho, la 31, la edición de... Hace 31 años que sí, se celebra la feria. Exactamente, exactamente. Tú eres uno de los artesanos que ha participado más ediciones. Sí, creo, sí, más o menos uno de ellos. ¿Y cómo ha evolucionado? Bueno, muy bien, muy bien. Antes se hacía en el otro lado de Vara de Rey, teníamos unas casetas, había muchos artesanos, mucho más que ahora en realidad, porque han ido menguando con la importación, con la reventa, y lo que estamos aquí ahora hemos evolucionado un poco en calidad y también la presentación de la... del material, de todo esto. Después también tenemos una carpa que es mucho mejor. Ha ido a mejor, entonces. Sí, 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 en caso de lluvia. ¿Y la gente se anima a comprar, por lo que veo? Sí, tenemos siempre nuestros clientes y en Semana Santa hay un poco de turismo. Esperamos que... ahora estamos a la mitad, más o menos, hasta el domingo y veremos, hacemos la cuenta al final. A ver qué tal va, muy bien, que tengas mucha suerte, que vaya muy bien. Bé, com dèiem, hi ha tot tipus de productes. També hi ha sabons artesanals que ven aquí a Vanessa. Hola, com va? Explica'ns una mica en què feu, en quins materials feu aquests sabons. Nosotros, o sea, yo y mi marido, que es el artesano directo. Los dos. Sí. Hacemos jabones con aceite de oliva y plantas de la isla. Así que es un producto muy mediterráneo. Y es también una idea para enseñar un poco a los turistas lo bueno que tenemos, porque trabajamos con plantas locales. ¿Cuáles son los beneficios de utilizar estos jabones? Bueno, es un jabón que lava bien, pero además es un jabón nutritivo, porque es aceite de oliva y no reseca la piel. Además, como vamos usando aceites esenciales naturales, es mucho más difícil que pueden salir alergias o problemas de ese tipo. Yo, por ejemplo, tengo un bebé de 15 meses y desde que ha nacido le he lavado con este jabón, hasta el pelo, todo. Y nunca ha tenido problemas y me dicen que tiene una piel que es una maravilla. Per tant, és recomanable, no? Sí. Moltes gràcies, Vanessa. I com no podia ser d'una altra manera, també hi ha un estand dedicat a l'artesania eivissenca. Aquí tenim Ana Maria Torres, que és de Sa Colla de Vall de Sa Bodega. Hola, com va, Maria? Hola, bones tardes, com estan? Bé, la gent s'interessa per el que fas aquí? Sí, sí. Hi ha gent que passa de llarg i no fa cas, però és que s'interessa, diu que és molta artesania, molta feina i molta passió. Veus la dificultat, no?, del treball. Sí, sí, hi ha gent que es para i li agrada, doncs que se m'ha encantat. Diu quina... que bueno, que és molta feina. I també perquè hi ha gent que no ho coneix, no? No, però normalment és que s'interessa tant és que alguna artesania fa. Aquest dia va passar una senyora de León i diu, que artesania més bonita, que artesania més bonita. Bueno, gràcies. És una manera que coneguin una mica què és el que es fa aquí. Sí, sí, però va quedar espantada. Va quedar enfeinada. Feinada que faig. Molt bé, Maria, moltes gràcies. I per acabar ja, i no podia faltar, una mica de producte gastronòmic. Aquí tenim en Joan Fluixà, que ens explicarà què és el que té aquí en el seu estand. Hola, com va, Joan? Bones tardes, com estem? Explica'ns una mica, què és el que ofereixes? Aquí mos hem atrevit quatre productors locals a posar una miqueta de producte per veure una mica com respon aquest client que ve a buscar artesania. I la veritat és que tot el està bastant content, perquè mos trobam amb un tema de formatges de la granja Santa Lletruris, herbes i vicenques Fluixà, vi d'Eivissa, que també és un nivell alt de vi, llavors tenim sal d'Eivissa també aquí Fluixà, mermelada Guindilla i mermelades. Entonces, en el moment que juntem diverses coses, diguem que una cosa ajuda a l'altra, la gent també d'am degustació, com que som els productors controlant molt el preu de que, diguem, no allò que digues, ei, és que és caríssim o baratíssim, no, és un preu de mercat normalet, i la gent normalment les coses de qualitat els avalora. Si fem coses bones, els deixem provar, tot això és fomentar aquesta cultura i una mica inclús artesana, perquè nosaltres aquí grans indústries no n'hi ha aquí dalt aquesta taula. És a dir, sou petits productors, clar. Som petits productors i la veritat és que jo crec que pesa més la satisfacció que el benefici, perquè si sumes totes les hores que hi ha, al final és molt agradable veure la gent, com respira, com respon, les opinions que et va dant,
i escolta'm, encantats de la vida, vull dir que si podem repetirem, eh? Moltes de gràcies. Molt bé, Ido. Bé, ja ho sabeu, ja ho heu vist, podeu visitar aquesta fira de la plaça d'Art fins al diumenge que ve.